Doncs ja ho sabeu que aquest matí, al Matina Codina de RAC 105, en el Dia Mundial de la Ràdio, estem repassant noms molt importants, rellevants, de tots aquests anys de Morning Show a RAC 105. I, evidentment, volíem tenir aquest matí nosaltres el Peyu. Un aplaudiment pel Peyu, sisplau, bravo! Bon dia, gràcies, gràcies. Ben tornat a casa teva. Jo no sé si consideres RAC 105 sí. casa teva o una de les cases, sí, no?, importants de la teva trajectòria professional. És una època de creixement professional, jo la recordo com una època molt ben parida. De molta pressió al principi, molta expectativa, perquè, clar, a mi se'm fitxava de la competència directa, diguéssim, sí. I hi havia com molta expectativa. Ho has de fer bé, hòstia, hem de ser líders, i no sé què. Pensava, bueno, ja era molt jove jo en aquell moment, i era, bueno, no m'atabaleu tant, tampoc. Yeah. Per tant, diguem-ne que hi ha molta gent que això no sap què passa, no? Que, diguem-ne que els mitjans de comunicació, com el futbol, també es produeixen fitxatges estrella. I sí, era una mica això. Jo vaig entrar al matí, la mare que el va parir, vam pujar molt l'audiència, vam fer 2 anys que van anar molt bé, i llavors va ser com, hòstia, van fitxar de l'equip contrari, diguéssim, el que feia riure allà en aquell moment, i se'l van emportar el Freakendo Matiner, va ser així. I obrim amb una notícia positiva, perquè un naixement sempre és una alegria. Una noia de 25 anys estava a casa dels seus pares, se'n va un moment al lavabo a pixar i torna amb un fill. Lo típic, eh? Volia pixar i no podia, va fer força i va sortir un nen. Diu que el va agafar abans que caigués al vàter. Detall, també. Hòstia! Ai, ai, amb el cordó? 3 quilos ha pesat, és com portar una pota de pernil. Què dius? Sí, com si portessis una pota de pernil a la panxa i no tinguessis compte, vedors. No sé, és estrany, no? Carot Rovira diu que ja vale de fer veure que anem a pixar i llavors tenir un fill, que se'ns pixen a sobre. Porten 300 anys que se'ns pixen a sobre i ens volen fer creure que plou. Doncs no plou! Quins companys vas tenir aquella època del Freakendo Matiner i quants anys hi vas estar? Quins companys tenies? Aquí estàvem amb l'Ivan Medina, que és un clàssic, no? L'Ivan Medina, la Núria Casas a la producció, amb Badó capitanejant, i després Xavi Cazorla era el meu mano a mano. Amb ell era amb el que passàvem més hores junts, creant, pensant gags, inventant històries. Amb en Cazorla vam passar una època aquí, hòstia. Anàvem de culíssim, teníem molta feina, però teníem molta il·lusió i moltes ganes perquè érem molt joves, i recordo que aprofitàvem tots els moments per escriure gags, per pensar coses. Vinga, ara sí, li demano que vull fer un ritual perquè el Barça guanyi el partit d'aquesta nit. Culers, agafeu paper i boli si voleu fer el ritual ara mateix amb nosaltres i apunteu tot el material que necessitareu. Un vaso con agua, sí. De cristal y transparente, por favor. Sí. Un platito con sal, sí. Una hoja de papel y un boli con tinta de color azul o rojo. A part de tot això, necessitareu també una foto del Barça o d'un jugador. Jo n'he retallat una del Mundo Deportivo, que hi surt el Neymar. Anem a posar les espelmes al costat de la foto. Atenció, no us lieu quan us digui a quin costat heu de posar l'espelma, que a vegades això de la dreta o l'esquerra depèn molt des d'on es miri. Eh? Ahora pon la vela blanca al lado izquierdo de la foto. Izquierdo, o sea, la izquierda de Neymar o la mía. Mirando la foto a la izquierda, o sea, o la izquierda de la foto si estuviera de pie. Claro, la izquierda de la foto. O sea, cuando yo miro la foto a mi derecha, pero lo que es la izquierda de lo que sería la foto. Exacto. Vale. Vale. Y la roja para el lado derecho. De la foto también, no mi derecha, o sea, mi izquierda, pero que sería la derecha de la foto. Exacto. Molt bé. Sabeu on va l'espelma, no? Més o menys. Sí, punyadrer. Ja m'he cremat. Jo recordo molt aquella època perquè penso que de tots els anys que el Badollador va fer el Freakendo Matiner, aquest equip va ser l'equip Dream Team. Quin creus que va ser el secret i si tu ho perceps així també? La ràdio, al final, la gent el que vol sentir és gent que s'ho passa bé de veritat, no? I quan aconsegueixes que la gent que hi ha formant l'equip doncs s'avinguin, s'ho passin bé, que és el que va passar en aquella època, no? amb en Cazorla, sobretot, formàvem un equip molt guai, amb en Medina també, el Badó i la Núria, pues, hòstia, ens ho passàvem bé, recordo les esquiades que fèiem, ens ho passàvem de puta mare. Era molt exigent, jo anava molt cansat, si em diguessis, Peyu, fes-ho ara, et diria ni borratxo, perquè, hòstia, hi dedicàvem moltes hores i ja no tinc l'energia que tenia quan tenia 24 anys. Ara mateix faig moltes altres coses, però no faig la bestiesa que feia llavors, que em llevava a les 5 del dematí, anava de Muntanyola amb cotxe fins al Segalers de Vic, agafava l'autobús, arribava al carrer Casp, tenia una moto vella allà aparcada, agafava la moto, anava fins a Francesc Macià, arribava aquí a les 7:02, 7:03 que estaven acabant l'informatiu i bon dia, què tal? O sigui, em llevava a les 5 del matí, ja estava corrent com un fill de puta fins a
fins a les 10 que acabava el programa, que era el primer moment que paraves una mica. Recordes algunes seccions, alguns col·laboradors, seccions del programa i seccions teves? Va, Peyu, què recordes d'aquella època? Jo del que feia jo recordo molt les trucades, no? Que feia com treballs d'investigació, feia trucades a diferents llocs. És la Guàrdia Civil. Dígame. Mira, llamava para dar mi dirección, porque tengo una estelada en el balcón, por si quieren apuntar. ¿Cómo? Que digo que tengo una estelada en el balcón, si quieren apuntarse la dirección. ¿Eso qué es? ¿Nuevo ahora? Bueno, es nuevo. Lo han empezado a hacer ustedes. Yo era para facilitarles el trabajo. Ah, digo, un les momento, llamo y... un momento. Vale, vale. Un momento. Em deixa un moment en espera. Jutgeu vosaltres mateixos. Sabem una cosa, jo vaig tirant, ja, sí. Perquè... No té per què passar res. No. Jutgeu vosaltres mateixos si la música d'espera és apropiada per la Guàrdia Civil o sembla més aviat d'un hotel de carretera de la Jonquera. Llamaba para pasarles la dirección porque tengo una estelada en el balcón. Si quieren apuntar. Esto me parece que hay otros normales que se encarga de hacerlo. Que nosotros no hacemos esto. ¿La Guardia Civil no hace esto? No, nosotros concretamente no hacemos esto. Ah, otros guardias civiles. No, otros subnormales, digo. Pero, ¿fueron guardias civiles? Bueno, es que yo no sé por qué llama esto la Guardia Civil. Usted llame a algún sitio de subnormales y dice que quiere dar datos donde coloca una estelada. No comprendo. De acuerdo. No lo entiendo. Oh. Quina bona educació i que mesurades les paraules. Es nota que han passat unes proves dures, ben fet tot plegat. Però cas, ara sí que vas marxant amb un cotxe blindat. Bé, atenció a la salutació. La guia, no, la guia, a veure si enteneu la salutació. És molt ràpid, atenció. Jo no... Fem silenci, sisplau. Tornem a escoltar, a veure això. Un moment. És que... Escolta. Central Direcció de Camí? Central Direcció de Camí? Crec que diu Central Direcció, digame. Central Direcció de Camí? Podria ser, eh? No. ¿Eh? ¿Es la Guardia Civil? Es la Central de Dirección de la Guardia Civil, dígame. De la Guardia Civil. Mire, llamaba para darles mi dirección, porque tengo una estalada colgada en el balcón. ¿Perdón, qué tiene? Una estalada colgada en el balcón. ¿Una chavala? No, una chavala no, una estalada, una bandera independentista. ¿De dónde llama usted? De Barcelona. Bueno, era para pasarles mi dirección, porque ya la tengan. ¿Tiene para apuntar? Sí, sí. Mira, apunte. Calle Forcades. Sí. 224. Sí. Muntanyola. Vale. Así ustedes ya tienen la dirección. De acuerdo. Gracias. Hasta luego. Adiós, buenos días. Sí, señor. No, això és un ciutadà implicat a la causa, clar que sí, exemplar. I recordo amb molt carinyo, sobretot, el naixement de la meva mare, diguéssim, com a personatge, que això ho he anat mantenint al llarg dels anys. Recordo que vam fer un bolo a Istanbul, vam fer un programa, un fricandó, des d'Istanbul, patrocinat per Turkish Airlines. I llavors el gag era que quan arribàvem a Istanbul i fèiem el programa, doncs, com totes les mares quan fas un viatge, doncs et truquen a veure si ha anat tot bé, estàs bé. I llavors era el personatge aquest de la meva mare, de nen, que has arribat bé, que tot bé, no, cuidado que Istanbul, que aquesta gent, que no te robin res. Que... La teva, sí, mare, la teva mare en la ficció, evidentment, que, però hi havia molta gent que venia aquí a la ràdio, això m'ha arribat de fonts oficials, diguem-ne, de la recepcionista, de gent preguntant per la teva mare. Vull dir que realment va colar, això. Tenim a la mare d'en Peyu a l'altre costat del telèfon. Bon dia, bona hora. Bon dia. Hola, bona hora. Bravo, Roser. Què tal, Roser? Ah, jo bé, però tu què? Antes que res, Salvador, com estàs del refredat, maco? Doncs miri, ara que ho diu... Què? Encara no hem fet net, encara. Ai, mel i llimona, Salvador. Mel i llimona. Mel i llimona. I aigua, molta aigua. Tinc unes ganes que em passi un constipat, perquè... Home, ja... és que si no t'ha passat és perquè... Saps per què no t'ha passat, Salvador? Sí, mel i perquè llimona. No t'has pres mel i llimona. Mel i llimona. Sí, sí, hi havia gent que es pensava que era la meva mare de veritat, que era com... Vostès creuen que la meva mare no té altra feina que anar-me trucant a la ràdio i anar fent l'idiota, pobra dona. Que tornarà a passar això, Salvador, s'acabarà el món, un dia d'aquests. Què diu, ara? Què diu? Jo tinc un telescopi a casa. Sí. M'agrada mirar les estrelles. I no, he vist alguna cosa? Sí, hi ha una cosa grossa que cada dia la vaig medint i cada dia és més grossa. I es va costant, Salvador. Arribarà un dia que ens tocarà i farà per plaf. Saps qui em va aficionar amb això? Qui? En Xavier Gabriel. Coneixes en Xavier Gabriel? No, tinc el plaer. A la loteria, de sort,
Ah, sí, home, i tant. Fantàstica. Som amics amb aquell home, sí. És aquest que carda 10 anys que diu que anirà a l'espai. Sí, senyor, sí, senyor. També, vol dir que no t'han enredat, ja comprant el bitllet, nano, que va comprar el bitllet fa 10 anys i no sé quan li portaran. No vols dir que s'està fent la nau, ell, mica en mica? Poder sí, poder sí. O estàs esperant que li toqui la loteria. Adiós, adiós. Que vagi molt bé. Anem a l'anàlisi final. Digues, reina, digues. Tira'm el dit. A veure, va. Tira'm el dit, va. Tira'm el dit. Ah, però ho haig de fer jo. Ah, no, estira-me'l, estira-me'l. Vinga, va, ara. Si hi ha algun oient que et recorda d'aquella època i que actualment estigui escoltant el Matina Codina, no sé què, si li vols dir alguna cosa. Clar, potser no t'ha escoltat enlloc més o no t'ha vist enlloc més. Estic viu. Hi ha gent que es pensa... Ha desaparegut. Sí. Hi soc, existeixo, seguim fent coses, seguim fent teatre i moltes, moltes altres coses. Vull dir que, existeixo. El que no tornaràs a fer segur és, és ràdio matinal diària, no? Això difícil. No es pot dir mai. Igual si me la deixen fer des de Muntanyola, poder sí, no ho sé, ja ho veurem. A mi la ràdio m'agrada molt també no deixar morir els projectes perquè s'allarguen perquè sí. Quan noto que han mort a nivell de demanda, intentem inventar una cosa nova i ningú diu que un dia no inventem un morning show o que tingui ganes de col·laborar amb un morning show. Parlant de col·laborar, gràcies per col·laborar al Dia Mundial de la Ràdio, que avui estem fent per nostàlgics aquí al Matina Codina, i et anem seguint. Peyu, moltes gràcies, guapo. A vosaltres, que vagi bé.